L'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya ha determinat que els sismes s'han registrat al voltant de 2:45 d'aquesta matinada. També han detallat que el terratrèmol ha estat de 2,6 graus de l'escala de Richter entre Cardedeu i Cànoves, a una profunditat d'un quilòmetre. Segons Protecció Civil, el sisme ha estat percebut per la població de Cardedeu, tot i que molts veïns asseguren no haver notat res, ja que s'ha produït durant les hores de descans. Jo estava al llit, no he notat res. M'he enterat ara pel Facebook perquè la direcció de Protecció Civil ho ha comentat i ho han compartit. Però que jo no he notat res de res. No he notat res, la veritat. Hem dormit fantàsticament i no he notat res de res. Pues a les 3 de la matí jo estava dormint i jo no he sentit res. No, jo no he notat res. Estava dormint en aquell moment i no he notat per res. És la primera notícia que en tinc. A les 3 de la matinada estava dormint i no m'he enterrat si ha vingut un terratrèmol. Estava dormint i no he sentit res. El fou no s'ha sentit on estem nosaltres. El terratrèmol no ha causat cap mena de dany al municipi i la policia de Cardedeu no ha rebut cap trucada de preocupació per part dels veïns del poble.